Unió de Cineastes és una associació que comença la seva andadura, diguéssim, fa un parell d'anys, en una situació conjuntural de gran confusió. Era una situació de crisi on es barrejaven moltes coses que anaven a l'hora, no? Dins d'una conjuntura econòmica molt negativa, una baixada d'espectadors tremenda de les sales, una nova manera de consumir cinema, una sensació de falta de recolzament per part de l'administració, no? Una sensació, diguéssim, de sentir-se desemparats, no? Hi havia molta confusió. Davant d'això, el sector que podíem veure és que hi havia un sector completament atomitzat, no? Dividit en associacions que representaven, que representen, que existeixen, no és un passat això, diguéssim, diversos interessos i gremis, no? Doncs hi ha l'associació de productors, hi ha l'associació d'exhibidors, hi ha l'associació de guionistes, hi ha l'associació de crítics, hi ha... En fi, hi ha l'associació de normalitzadors, de curtmetratgistes... Com sabeu, el cinema és un món que està completament fragmentat. Llavors, dins d'aquesta situació de crisi, diguéssim, quasi hi havia la sensació que cadascú donava les culpes a l'altre, no? Per què està en aquesta situació. Doncs pels cineastes pensàvem que els exhibidors no tenien cap tipus d'imaginació a l'hora de programar, els productors podien pensar que els distribuïdors no feien bé la seva feina, els polítics pensen que és un problema que les pel·lícules espanyoles no són de qualitat, no? Com sabem després de les mítiques declaracions del senyor Montoro. Uns poden pensar que els guionistes no fan bé la seva feina, els guionistes pensaran que els tècnics són uns cutres i que el cine espanyol no està a l'alçada perquè les pel·lícules no es produeixen amb suficient diners, etc. No? Doncs això era una mica, diguéssim, els discursos que hi havia, no? On semblava que tots els interessos de cada petit sector, de cada gremi, estaven confrontats. Vale, doncs, davant d'aquesta situació, un grup de gent comencem a pensar que hi havia una forta necessitat de crear una associació transversal que inclogués tots els sectors i que permetés justament donar-nos compte que finalment teníem moltes més coses en comú i moltes més coses a fer remant alhora en la mateixa direcció que les coses que ens separaven. No? Nosaltres teníem el convenciment que finalment en la major part de les coses estàvem d'acord, creiem, al sector, diguéssim, no? Decidim crear aquesta associació, doncs, amb aquest primer objectiu, que és la transversalitat. Això significa que la nostra associació no només és una associació de tècnics o de cineastes, per molt que es digui associació de Unió de Cineastes, per nosaltres el terme cineasta el reinterpretem com tota aquella persona que es dedica al cine. I es dedicar-se al cine, i és com una primera canvi de concepte, també és des del món de la distribució, de l'exhibició, de la docència, de la crítica, de la programació, dels festivals, no només el tècnic o la gent que està en el rodatge o els productors, etc. No? Llavors, aquesta associació, cineasta és tothom que es dedica al cine, o inclús estudiants de cine. O sigui, els nostres socis són variats. No? La següent cosa que ens preocupa per crear aquest espai de trobada, que és el que creiem que necessitava el cine per debatre una mica totes aquestes qüestions que ens preocupaven, és que entenem el cinema com transversal també en el sentit que creiem que el cinema és plural i que hi ha moltes coses que poden conviure al mateix temps. És a dir, nosaltres veiem el cinema com una espècie d'ecosistema on hi ha d'haver-hi doncs, les orques, no? Les balenes, i també hi ha d'haver-hi el plàncton i els peixos mitjans i els taurons, etc. No? I veiem com tot es nutreix d'alguna manera unes coses de les altres. No? I en aquest sentit no pensem que hi hagi d'haver-hi uns contra els altres. No? No hi ha petits o grans i no es fan neguits, diguéssim, sinó que al contrari, s'alimenten i diguéssim, el fet que existeixen permet l'existència d'altre. No?
També som conscients, això sí, tampoc volem deixar de dir-ho, que hi ha, dins d'aquest ecosistema hi ha espècies en perill d'extinció, i això ens preocupa, no? En aquest sentit, Unió de Cineastes sí que considera que s'ha arribat a una situació on el cinema industrial tampoc és que sigui boiante, no? Té molts problemes que també ens interessen i ens preocupen, però hi ha un tipus de cinema que potser està una mica més en perill o menys recolzat per les institucions o sobretot amb més problemes de cara a l'exhibició, no? Com s'ha vist en aquesta taula rodona que m'ha precedit. I per tant, sí que pensem que hi ha un terme que és la proporcionalitat, que d'una manera s'ha de respectar i que hem de ser molt conscients de quines són les coses que no estan passant, no? I com a tercer, diguéssim, eix, no? Hem parlat de la transversalitat de tot el món del cinema, hem parlat del que no hi ha pel·lícules grans o petites per nosaltres, sinó que el cinema és plural, i la tercera cosa que, diguéssim, que és el tercer peu de l'Unió de Cineastes és, diguéssim, l'educació, que també és una cosa de la que s'ha parlat molt avui. Nosaltres pensem que intentar fomentar la participació del cinema dins dels programes escolars, ja des de les escoles, des de primària i secundària, ja no només a les universitats, sinó prèviament, a més de crear audiències més exigents en el futur, que seran les que veuran els nostres cinemes, etc., també pensem que el cinema és una eina pedagògica molt important, no? I segurament els que van poder, per exemple, estar ahir a la taula que es va fer de cinema en curs, no? I de com el cinema d'alguna manera és una eina que te permet mirar el món d'una altra manera, no? I per tant, doncs, aquestes són com les tres idees bàsiques de Cineastes. Llavors, com ens organitzem molt breument? És una associació que porta un any i mig, per tant, encara s'està pensant i encara s'està, diguéssim, definint. Pensem que és una associació de llarg recorregut, no és una associació que neix en un moment de crisi per solucionar-ho tot i després marxar, sinó que pensem que és una associació de llarg recorregut, per tant, fem les coses a poc a poc. Però diguéssim que la forma que més concreta que hem trobat de portar a terme els nostres objectius és conquistant o tenint un espai, no? I aquest espai es diu la Sala dels Cineastes. Ara mateix és un espai que tenim a Madrid, en el Círculo de Bellas Artes, i a Barcelona recentment, des del mes d'octubre, a la Sala dels Museus, que és una de les sales de les que s'ha mencionat avui, i que ens dona doncs, un dia, cada 15 dies per fer la nostra programació. I en aquesta programació regular, el que fem no és tant projectar pel·lícules, sinó intentar crear un espai de trobada. Vale? És una programació regular, però el nostre públic no és el públic, diguéssim, convencional, els espectadors convencionals, sinó que el nostre públic pretén ser el sector. Vale? Llavors fem xerrades molt variades que donen, diguéssim, reflex en aquesta idea de transversalitat de la que parlava i del cinema plural, no? Perquè us faria una idea, aquest dimarts que ve fem una trobada amb Borja Gobea i Javi Ruiz sobre la comèdia, també hem fet una sessió vinculada a l'alternativa perquè volem generar vincles amb altres iniciatives com poden ser festivals o iniciatives com altres associacions, com volem fer, per exemple, amb els guionistes, volem muntar una sessió, volem fer una sessió de cine expandido, però també volem portar la Bayona, no? És aquesta idea de cine ampli on res s'exclou, sinó que tot conviu, no? I aquestes sessions estan pensades per reflexionar entorn diversos temes. No? Podria ser, per exemple, que a la Sala dels Cineastes es donés un dia una taula, intentant il·lustrar-ho amb projeccions a la mesura del possible, com les que s'han donat aquí. I, de fet, pensem que el món dels festivals no deixen de ser espais que van molt en sintonia amb el que pretén un cineasta, que és generar un espai de confluència, no? Per reflexionar sobre la deriva que hi ha. Vale, llavors tenim aquesta Sala dels Cineastes on també hi ha projectes importants de llarg recorregut, com és un projecte sobre la Filmoteca Espanyola que va començar en una sessió a la Sala de Madrid el mes d'octubre i que esperem que tingui un recorregut que és sobre la preocupació de l'estat de la Filmoteca, no? De com s'ha fet el relleu i de com ara mateix hi ha un buit, diguéssim, de gestió.
Hi ha una sessió ara programada pel 2 de desembre sobre l'educació, a la que convidarem els polítics, i a la que convidarem molts representants del món, de les diverses iniciatives que es donen en aquest àmbit. Vam fer una sessió sobre un possible pacte per la cultura amb polítics, molt concorreguda, on van assistir representants de totes les associacions. Per tant, com dèiem, és una programació estranya on fem que el cine es converteixi en un espai de debat, no? I un espai polític, no? Diguéssim, també. I després, a partir d'aquest espai on nosaltres generem aquest discurs, a part d'això, doncs, també som un lobby. I aquest lobby, doncs, ara mateix som, representem uns 280 socis, som interlocutors amb les diverses institucions. Ara mateix, evidentment, estem presentant una sèrie de delegacions a les ordres que han desenvolupat la llei del cinema. I el que volem, en tot cas, sobretot, és aquestes delegacions s'han volgut fer de forma conjunta amb diverses associacions de productors, que han sigut fins ara, diguéssim, els que han sigut els principals interlocutors amb les institucions. Però al final no s'ha pogut, però sí que s'ha començat a treballar per generar contactes, com us dic, amb aquestes diverses associacions, i la idea és, a la llarga, fer un congrés de cinema espanyol on hi hagi una posada en comú de tot el sector unit, que finalment és com la idea d'origen, per trobar la millor manera de prendre control una mica del futur en la mesura que puguem. I això és tot. Muchas gracias, Mar. Muchas gracias a todos por venir, a las instituciones, a la casa que es CCB, a los técnicos que les estamos haciendo salir tarde. Os espero abajo un vermú, gracias a la colaboración de Bodegas Lodeiros, de Galicia. Estamos muy gallegos este año. Espero que lo hayáis disfrutado y nos sigamos viendo por el festival. Muchas gracias.